Avui un centenar d'entitats hem dit el nostre desacord amb la sentència. És una sentència que és injusta, és una sentència que no porta solucions polítiques i sobretot és una sentència que les penes de presó mai haurien d'haver existit. Per tant, el que volem és que per tenir una solució política hi hagi diàleg i sobretot que la gent que estigui a presó pugui tornar a casa seva. Els volem a casa seva amb les seves famílies, amb els seus amics, amb els seus companys i especialment a la Dolors Bassa. Llibertat, Dolors. La UGT seguirem i persistirem fins que aconseguim la teva llibertat.